Les màquines treballen sense pausa a Can Volart, a Cànoves i Samalús per garantir la seguretat dels terrenys de la urbanització. Les característiques tècniques i geològiques d'aquesta zona comporten una erosió constant del terreny i les tasques d'estabilització que s'estan fent són per contenir el que es coneix com a talús reptant i evitar possibles esllavissades. Aquestes esllavissades, això és una... Els tècnics en diuen un talús reptant. És a dir, cada any es va generant una petita erosió que va fent petites esllavissades, que un any a lo millor és de 10 centímetres, un altre any no hi ha cap esllavissada, un altre any és 50 centímetres, un altre any després passa 5 anys que no n'hi ha, clar, i així és mica en mica va avançant. Després de 40 anys d'urbanització, doncs ha arribat al límit. Moltes de les parcel·les d'aquesta urbanització es van començar a construir fa una quarantena d'anys i amb el temps l'erosió del terreny ha arribat al límit de les cases. Per això és important actuar de forma immediata, tot i que no urgent. Els tècnics diuen que no tenen un risc imminent, però no se sap mai. És a dir, no ens podem relaxar, és a dir, no és una cosa que... Hi ha a vegades que són riscos que són evidents, que si no fem alguna cosa en una setmana o en 10 dies o en un mes, pot ser molt greu. Aquí no és el cas. Algunes de les recomanacions importants per als veïns per tal de minimitzar riscos és evitar que l'aigua arribi al talús per no contribuir encara més a l'erosió. El toc d'alerta va ser fa 2 anys a conseqüència d'una esllavissada important que va afectar algunes parcel·les on va caure totalment una de les parets naturals del terreny. En aquell moment es va fer una actuació urgent per evitar noves esllavissades que ja haurien afectat directament les cases. Va ser la fase 0 del projecte. Ara s'està treballant en la fase 1 per evitar que succeeixi el mateix. Les obres d'estabilització que s'estan fent tindran un cost aproximat de 700.000 euros, menys del milió que s'havia calculat inicialment, i es porten a terme gràcies a una ajuda econòmica extraordinària de la Diputació de Barcelona. Acabada la fase actual d'estabilització, s'haurà de continuar amb els treballs de contenció del terreny, però amb menys urgència, i a mida que l'Ajuntament pugui anar trobant els recursos econòmics necessaris per fer-hi front, ja que es calcula que el cost total del projecte serà de 6 milions d'euros.